Estic molt feliç i molt contenta perquè em retrobo amb el Sicus Carbonell i l'última vegada que ens vam trobar i que vam fer entrevista, Sicus, hola. Hola, hola. L'última vegada, no sé si recordes, que no t'havien donat encara el premi que us van donar. Em parlaves del tema, hi havia aquella esperança, no? I aquella il·lusió i sobretot aquelles ganes de reconeixement. I ara ens tornem a trobar un any i pico després, més o menys, sí, oi? anàvem amb mascaretes. Anàvem amb mascaretes. I et vaig dir, la propera que fem serà sense. I mira, aquí estem, no? Aquí estem. Bueno, felicitats perquè ha estat un any, tot i la pandèmia, i que és un any que per la música, pels artistes, ha estat difícil. A tu, en el fons, si fas allò una mica de valoració, ha estat un bon any, sí o no? Sí, ha estat un gran any per nosaltres. Han sigut, per no dir el que més, un dels grups de Catalunya i de l'estat espanyol que han treballat més. Perquè, a banda de rebre els reconeixements del Premi Talent, del Premi de Rock, bueno, de tots aquests elogis que ens han tirat, doncs també vam poder fer 2 espectacles aquest any al Teatre Apolo, que va ser el Sabor a Rumba, que vam estar tot l'estiu, i després el de Nadal, que vam fer el Navidad també com Sabor a Rumba. Estrena d'un disc per Nadal. Vull dir, ara, amb el nou disc live, Palau de la Música. Bueno, és allò que dius... La pandèmia sembla que dintre del que ha sigut la pandèmia, a nosaltres ens ha activat molt més. Home, heu estat creatius, allò que es diuen de reinventar-se es pot aplicar també al món de la música dels artistes, no us heu detingut, heu estat fins i tot a Madrid fent espectacles. Hem estat al Teatre EDP Gran Via fent l'espectacle de Sabor a Rumba i la gent allí, bueno, estava entusiasmadíssima. I, de fet, esperem tornar-hi a anar quan es pugui, no? Allò que dèiem fa un any, en aquella entrevista, que dèiem, ostres, la rumba catalana és una gran ambaixadora al món de la cultura catalana, no? Ho demostra aquesta visita a Madrid i aquests concerts que heu fet allà, i també aquests premis, no? Per fi agafeu tots els grups i tots els que treballeu i coneixeu molt bé la rumba catalana, aquest estil tan nostre, la importància i sobretot el reconeixement que mereixíeu, o sigui, no? Sí, comença. Tímidament. Però encara ens queda molt per recórrer, no? Ens queda molt per conquistar i molt per entrar a la rumba catalana. Sí que és veritat que a Madrid va tenir una gran rebuda, no solament pel públic, sinó també pels mitjans. I bueno, és allò, no? És com anar a redescobrir una miqueta una música que és de tots i que forma part del patrimoni musical d'aquest país, no? El que passa que, bueno, és el que et dic, no? Ens falta encara... moltes coses. Ens falta, dintre del món de la rumba, ens falta encara estar més... O sigui, que hi hagi unes programacions més estables, no només en Sabor de Gràcia, sinó amb els altres grups de rumba, i una miqueta no agafar-la al 2030, si fem les Olimpiades d'hivern, saps? Que segur que estarem, però vull dir que comencem ara, a sembrar, saps? A adelantar feina. Bueno, avui ens trobem precisament parlant de feina, de tota la feina que tens a partir d'ara amb aquest nou disc que arriba ara, ja està a la venda. Ja està. I també això que tinc a la mà, que és un llibre, que fa molta il·lusió quan un treu un llibre, no? Sobretot amb la il·lusió i amb el tema que tu toques en aquest llibre. Anem a parlar primer del llibre. Històries gitanes, de l'avi Inel. Inet. Bueno, aquestes històries, el meu avi abans de morir, ell va morir de càncer de pulmó, el mateix càncer que tenia Johan Cruyff, doncs el tenia igual. I ell em va deixar 2 encàrrecs. Un és aquest llibre, que l'he portat a terme, un altre que sortirà més endavant, em va deixar l'encàrrec de la seva biografia i em va dir, l'última nit que era viu, va morir el bon demà al matí, ens va reunir a tota la família. I ens va dir, ens heu d'estimar, la família deu estar junt, no us teniu que enfadar, saps? Si un dia un s'enfada amb un al bon demà, doncs us demaneu disculpes. Aquells consells que fan els avis, no? I a mi em va deixar aquest encàrrec, em va dir, dalt de l'armari tens les històries gitanes i l'última pàgina de la meva biografia, que avui he escrit l'última pàgina. I el bon demà va morir. Llavors jo em vaig comprometre amb ell que lluitaria per poder-ho editar. Llavors, aquestes històries, hi ha 6 històries. Una és meva personal, però les altres tenen molt de valor perquè el meu rebesavi, o sigui, l'avi del meu avi, li va explicar amb ell. Ell les va ficar a mà manuscrites, 3 d'elles, i altres 2 que ell me les explicava a mi. Llavors, és com si fos un llibre escrit a 2 mans, del meu avi per una banda i meu per una altra. Són històries reals, que van passar de veritat. Van passar totes de veritat. Sí que he canviat, diguéssim, llocs, poblacions,
noms i cognoms, no per res, no perquè ningú digui aquesta era la meva família, l'altra, saps? Que ningú se senti identificat, perquè hi ha històries de 100 anys, saps què et vull dir? I no fereix la sensibilitat de ningú, però tampoc he volgut donar noms i cognoms, no? Perquè crec que s'ha de preservar aquestes coses. El que sí que són històries totalment certes i reals. Reals que li han passat a famílies gitanes. Sí. I algunes d'elles eren avantpassats meus. Llavors, són històries de lluita, de superació, d'integració, de supervivència, de normalització, que ja ho feien fa molts anys enrere. Hi ha una història que a mi em té el cor robat del llibre, que es diu La gitana marquesa. I ella és la filla d'un marquès, que no és gitana. I s'enamora d'un gitanet d'una fira, que abans a les fires anaven els gitanos a vendre el bestiar, que ell, el seu pare era tractant d'animals i ell cuidava les bèsties, les esquilava i així, no? I comença a haver-hi una relació durant aquests 7 dies de fira. I s'enamoren. I llavors què passa? Que, clar, ell se'n té que anar a una altra fira. I ell, clar, vol seguir veient-se, no? I llavors, la noia li diu, vine cada diumenge, després de missa, i com tinc la minyona que entretendrà una miqueta els pares i així amb la gent parlant, i jo em podré veure una estoneta amb tu, no? Fins que, decideixen escapar-se. Llavors, clar, quan se'n van, el noi la porta no a casa seva, sinó primer a diferents llocs, perquè, clar, casa seva era molt més lluny del poble aquest, i sempre va amb el gitano més gran del poble, perquè l'ajudi. I aquí veus coses de la cultura gitana que surten a totes les històries, i el més curiós que primer el pare, el marquès, la repudia. A la filla, no?, per marxar. Sí, ja que dic ho explico tot, perquè al final és lo maco. Diu que al final, quan el pare, allò que ja està malalt i s'està quasi morint, diu que la seva filla vagi. La perdona, ja ve amb els crios, i clar, amb ella li toca ser marquesa. I ella es fa dir marquesa gitana. La marquesa gitana. Perquè ella ja, amb els anys, ja és una gitana més. S'ha integrat, no? Sí, i ha agafat totes les costums gitanes. Clar, tot això surt en aquell llibre. Llavors, clar, veus que dius, ostres, una filla d'un marquès amb un gitano, vull dir, coses així, no? Són històries reals, no? Reals, de vivències. Home, i de fa molts anys. I de fa anys, sí, perquè estem parlant, a més, segurament d'una història que té més de 50 anys, no? 100, si no 180 o 90 anys. Segur, perquè, clar, les fires ja no se'n fan tantes de bestiar i així, que vagin a comprar i a vendre i vagin els marquesos allà, saps? Per tant, comparteixes en aquest llibre aquelles converses i aquelles històries que moltes vegades tots tenim i que hem viscut amb el nostre avi, que el iaio o la iaia ens explicava aquella historieta, aquell conte, o aquell record de família, aquelles anècdotes que moltes vegades les iaies i els iaios ens expliquen mentre fan el dinar, mentre estàs per casa, no? Que en aquest cas són reals i que tanquen totalment els estereotips creats per la gran societat de que el gitano i la no gitana o al revés, no? Dius, no, però és que tu has estat un gran trencador també d'estereotips, de tòpics sobre el que és ser gitano català, no? Has estat un gran ambaixador, en el fons, de la cultura, des de sempre. Has volgut obrir-te i dir, escolta, nosaltres som el que som, és així, tenim això... El millor que per conèixer-nos, vine i ens coneixerem. M'entens? Perquè clar, estan tancat, tant uns com els altres, sempre hi haurà, és allò, no? Diuen que la manca d'informació és la mare de l'atreviment. Llavors vine, informem-se, pregunten coses, com ara estem fent tu i jo, llegiu-se el llibre, direu, ostres... Sí, perquè quan parlem de rumba catalana tots ho tenim molt clar i ens ve de gust integrar-nos a la festa, no?, dels gitanos. A l'hora de cantar i ballar tothom és bo. Tothom és bo i tothom ens agradem. Una altra cosa és ja tenir el veí gitano, tenir aquella amunt de l'escala, o un fill que et surt amb una gitana, o una filla que et surt amb un gitano. Llavors ja aquí... Canvia el cuento, no? Ja canvia la història. Tot és bo mentre no tingui casa, no? Sí, és veritat. I llavors, clar, vull dir, jo tinc els meus 4 fills, i al setembre, si Déu vol, seré avi d'un nen, de la meva filla. La meva filla està casada amb un gitano, però els meus fills i l'altra filla, jo sempre els dic
la nena que té 13, l'altra que té 17 i l'altra 20, ara farà 21, sempre els dic, a mi, caseu-vos amb qui vulgueu. Caseu-vos amb qui vulgueu. Amb qui vulgueu, a qui estimeu. Amb qui estimeu, m'és igual la cultura que tinguin. L'únic que, quan vingueu a casa meva, jo tinc la cultura que tinc. S'ha de respectar i ets el... I m'ha de respectar, igual quan jo, si un dia vinc a dinar a casa teva, respectaré la cultura que vosaltres teniu o la que heu adoptat cada un, no? Però jo no sóc, al contrari, cap tipus de rebut, no, al contrari. Jo trobo que enriqueix molt el poder compartir amb certes persones que tenen altres cultures, altres tradicions, altres religions, no? Explicar-nos les coses. Per què fem això? Per què fem allò? Jo recordo un viatge a Israel descobrint moltíssimes coses de la cultura jueva que jo desconeixia, no? Quantes coses vaig aprendre allà, no? Jo l'estic aprenent moltes. Tu estàs aprenent moltes, no? Sí, perquè estic estudiant. Estic estudiant, cada dimecres faig estudi bíblic a la Royal Academy de Madrid, a través de Zoom, i aporto unes quantes assignatures aprovades. I estic aprenent molt de la cultura jueva i coses que no sabia i que desconeixia, no? És cultura tot en el fons, oi que sí? I és allò, no?, que el saber no ocupa lloc. No. I quan descobreixes les altres cultures per entendre'ns, ja la cultura jueva, anteriorment, ara no sé si és així, quan cada amo tenia un servient, no? Aquest servient li parava a la taula i li posava el menjar i se n'anava mentre l'amo menjava. No podia veure com menjava. Llavors, com sabia que l'amo havia acabat de menjar? Si agafava, diguéssim, el que era la servilleta, que en aquella època era com un lienzo, no? I la doblava i la ficava sobre el plat, vol dir que havia acabat. Ell ja podia retirar. Però si l'agafava, la plegava o la doblava i la ficava sobre del plat, vol dir no hi ha acabat. Me'n vaig, però ara torno. Tornaré, no? Detallets, oi que sí? I això ho va fer Jesucrist. Sí? Sí. Ho va fer Jesucrist quan va ressuscitar. Va deixar els lienços en una banda i el sudari, que és el que tapava el cap, el va doblar, el va plegar i el va ficar en un cantó. De dir, me'n vaig, però tornaré. Veus? Totes aquestes coses s'aprenen, això, estudiant, investigant... Que no ho sabies? No ho sabia, això, veus? La de coses que s'aprèn parlant amb la gent, compartint, no? A mi m'encanta llegir i m'encanta conèixer, no? Vull dir, per dir alguna cosa, vam anar a un festival a Hongria i què és el menjar que es menja? El goulash, doncs jo el vull provar. I què és això? I a mi m'agrada perquè m'enriqueix i a vegades trobo que hi ha coses que són iguales. Sí, és veritat, no? Que coincidim, oi que sí? Coincidim en moltes coses. I aquí és la riquesa, no? I escolta'm, jo sempre ho dic, vivim una vida, no vivim tres. No sabem quan morirem, no tenim un contracte que ens digui que... Quin dia s'acaba això, no? Sí, o que arribarem als 90 anys. No se sap. Llavors, enriquim-se d'uns als altres. O podem portar-se malament o bé. Jo sóc sempre del portar-nos bé. Compartir, tolerar-nos, no? I d'aquells moments que estem bé amb la família o amb amics, o amb aquests moments com ara estic amb tu, aprofitar-los al fons, perquè són moments que passen. És veritat. I és el llegat que queda. Com nosaltres, que passa el temps volant i que se'ns va. Escolta, històries gitanes de l'avi i del net, que és del Sicus, el llibre que ja ha sortit i que són històries recollides reals, familiars. I el disc, el nou disc, Live. Live, Palau de la Música. Bueno, va ser un concert que vam fer el 5 de febrer del 2020, abans de la pandèmia. Nosaltres, era allò, vam sortir a l'escenari, la pandèmia estava a la Xina i aquí res, no? I al cap d'un mes ens van confinar tots. I clar, va ser un concert on celebraven els nostres 25 anys. Clar, era en previsió una gira nova, que la van tindre que cancel·lar tota, i amb convidats. Amb convidats vam tenir el Charango, vam tenir la Pegatina, els Catarres, el cor infantil de l'Orfeu Català, el Moncho Chavea, l'Original Elias, els Bani, Balkan Paradise Orquestra, vam tenir 2 components de Gypsy Kings, bueno, un despliegue que vam fer. Una festassa, no? Una festassa enorme. Sí. I bueno, vam voler dir, ostres, ja que fem aquest concert, enregistrem-lo. Gravem-lo, sí. I el vam gravar en disc. I bueno, era allò, no?, de dir, ostres, quan podem treure'l? Jo vaig dir amb la companyia Dismedi, dic, ara és el moment, perquè ara sembla que tot aquest tema de la pandèmia ja ho estem controlant i cada vegada, conforme més passin el temps, més estarà controlat i la gent té ganes de ballar. Sí.
I la gent té ganes. Música alegre, que convidi a compartir, a riure. Sí, a nosaltres, de veritat, no em puc queixar perquè cada setmana el mànager em diu nen, tenim més dates, i dius, hòstia, perquè, bueno, els ajuntaments van una miqueta més tard per tot el tema, perquè és normal, no? Sí. Però és que la gent té moltes ganes. La gent té moltes ganes i això es veu i es nota, no? Els carrers, Barcelona torna a ser la Barcelona prepandèmia. Prepandèmia. Avui estava parlant amb gent que fan events d'empreses de fora que venen cap aquí i una noia m'ha dit, diu, sí que us estic desbordada. Dic, sembla com si no hagués hagut pandèmia. Dic, millor i no cridis al mal temps. Millor estar així que no com estàvem. Focalitzem-nos, clar. no? I crec que és un disc que transmet això. Transmet una alegria enorme, unes ganes de ballar, una trajectòria també. Un disc que celebra els vostres 25 anys i celebra que tornem a la vida després de 2 anys difícils que ens han canviat a tots, que ens han tornat una mica més reflexius, potser a estones més tristos, no? Però que demostra també que tenim moltes ganes de celebrar que som aquí, no? I jo crec que valorarem molt més ara que abans, perquè abans érem inconscients de moltes coses, ara som conscients que hem estat 2 anys, com aquell que diu, un any tancats, i que molta gent, per desgràcia, s'ha quedat al camí i que han sigut privilegiats de poder continuar vivint en aquest món, no? Doncs aprofitem-ho. Aprofitem-ho, ballem-ho i celebrem-ho amb bona música, amb la música del Cicus i de Sabor de Gràcia. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. És sempre un plaer. Sempre em fa cura, Sempre. Hem de plantejar una entrevista de 3 parts com a la pel·lícula El Padrino. Saps aquelles pel·lícules? Sí, aquelles entrevistes llargues que fan, de 3 pagades. Això mateix. Perquè jo sempre em quedo amb ganes amb tu. Faríem trilogies a partir d'ara. Bueno, quan tu vulguis. Ja saps que sempre si no estàs de viatge o jo liat, quan coincidim sempre surten unes entrevistes maquíssimes i disfruto molt. Jo també, gràcies. A vosaltres.